funciona? Sí. Moltes gràcies, Joan, per la invitació i a vosaltres per venir aquí tant d'hora a sentir aquestes coses tan peculiars, no? Bé, bé, parlo avui de networking online. Val. Un petit índex una mica del que intentarem parlar. Tracta primer de definir una mica què són les xarxes socials, què són les xarxes socials online, que és una paraula que està bastant de moda darrerament. Tenir una visió molt clara de com són i com es podrien aplicar o com es poden aplicar una mica a l'administració pública, que també era una mica la idea que teníem a l'hora de parlar de xarxes socials. Després parlem del networking, com deia en Joan, és aquesta espècie de ciència, art, o com li vulgueu dir, de gestionar els contactes personals. Després parlem de les eines d'online networking, que és com portar aquest concepte a la xarxa. I finalment volem un parell d'exemples pràctics, que segurament és el millor, de dues plataformes. Una és Econozco, que és la que soc fundador, i l'altra és Xing, que és la que ens va comprar fa 6 mesos més o menys, i que ara soc el responsable a Espanya. Bé, fem una visió molt ràpida del que és una mica les xarxes socials en un context de potser d'administració, no? És a dir, per el que sé, ja us ho hem explicat a nivell de l'administració pública i del departament, exactament, es treballa molt en tot el tema del coneixement col·lectiu. És una sèrie d'eines de coneixement col·lectiu que cada cop estan servint més. Ens podria parlar dels blogs, moltes d'aquestes eines jo sé que en altres sessions s'han estat parlant, no? Els blogs, que són aquests diaris personals online, temes com els wikis, que és doncs, els documents que es poden editar de forma compartida. Altres coses més clàssiques, no? Com les llistes de correu, els fòrums on la gent pot comunicar-se en forma de text i deixar un històric, o la missatge instantània, doncs, que és aquesta espècie de telèfon, però online i via text. Tot això permet crear contingut, aquest contingut permet el coneixement col·lectiu, no? Permet gestionar el coneixement de les organitzacions. Hi ha una cosa que cada cop es mira més, no? Internet i dintre de les organitzacions, que és com aprofitar totes aquestes persones que estan generant aquest contingut i treure també coneixement intrínsec de les pròpies persones. I això ve a ser una mica la xarxa social, ho vull representar una mica en aquest gràfic més o menys, i és que cada una d'aquestes persones que crea contingut, que participa, en el fons és una persona, vale? I té unes relacions amb les altres persones de l'organització, amb la qual es crea una xarxa social que és com una capa que envolta una mica tot aquest coneixement, no? Això seria una mica la idea de dir com aquestes xarxes socials podrien ajudar l'organització, podrien ajudar en aquest cas l'administració, en aquest cas concret doncs, el departament que treballa bastant amb això. Entrem un cop picat una mica en parlant, no? Que les xarxes són persones que relacionen. Passem a veure que és una xarxa social és un concepte bastant típic que es fa servir a molts nivells. Un és les organitzacions. Doncs aquí vaig a tenir un exemple d'una empresa hipotètica amb una jerarquia típica i clàssica, no? Amb un cap, tres departaments i una sèrie de treballadors per departament. Això no ens permet veure quina és la relació entre les persones. Si mirem a la part de la dreta, veiem ràpidament les relacions reals entre les persones, no? El que és la xarxa social que es crea dintre d'aquesta organització. Doncs podem veure que és molt diferent al que és la jerarquia típica de l'empresa, no? Llavors, en la següent diapositiva, agafem la part de l'esquerra, que seria aquesta jerarquia, dividida en tres departaments, la típica estructura organitzativa jeràrquica, i a la dreta veiem la xarxa social real que hi ha darrere, no? Després de parlar, això es parla doncs, amb la gent, i es mira amb qui tenen més relació, amb qui es comuniquen més, amb qui s'intercanvien més emails, i et permet veure doncs, que és molt diferent realment com funciona el dia a dia, les relacions entre persones i entre departaments, que el que és la jerarquia pura i dura, no? És a dir, si un departament volgués comunicar-se amb un altre, segurament seria més fàcil fer-ho a través d'una persona concreta que a través d'una altra. I aquestes coses són les típiques que, posades online, doncs permeten treure un valor que si no ens ho pensem i ho tenim en compte, no podríem treure, no? Igual que el coneixement col·lectiu aquest el generem a través d'aquestes eines, dels wikis, dels blogs, etc. Aquest coneixement de les relacions socials també són útils d'extreure a través de les xarxes socials. Bé, llavors, aquesta introducció més o menys ràpida del que és les xarxes socials en les organitzacions, parlem del networking. Com el Joan ha dit molt bé, el networking és una ciència, és un concepte americà
que això ho fan molt, no? D'escoles de negocis, d'intentar sistematitzar una cosa que nosaltres fem molt en el nostre àmbit mediterrani, i ells allà potser són una mica més freds i ho fan una mica més forçats, però també són molt bons en fer les coses que es volen fer, no? Llavors, li van decidir dir-ho de l'agenda que deien Joan, networking, i és l'art o la ciència de desenvolupar la xarxa de contactes professionals i personals. Per què? Doncs perquè permet accedir a gent interessant, no? Ara o en el futur. La idea del networking és en el futur, és a dir, és sembrar una mica la nostra agenda, la nostra xarxa de contactes, per poder un moment o altre accedir a gent que ens pugui interessar en la nostra carrera professional. Llavors, quina és la idea? Doncs els nostres contactes ens donen accés als seus contactes. Per tant, això és una cosa que fem constantment, és a dir, a la que si volem llogar un pis, si busquem algú per treballar, doncs ho jugarem. El primer que fem instintivament quasi és preguntar a la gent propera. Quan no coneixeràs algú que això, o algú que li interessa el meu cotxe que em vull vendre, etc. I això per què es fa? En el fons es fa perquè la gent, els nostres contactes, els nostres coneguts, establim un marc de confiança amb ells. Per tant, abans tindré en compte una oferta d'algú que em recomana un amic o una persona de confiança que un desconegut que trobarem en un anunci del diari. No? Doncs el concepte una mica és aquest, de dir, crea una xarxa de confiança que permet accedir a molta més gent amb aquesta confiança també. On puc conèixer gent? En tots els àmbits on em pugui moure. No? Ja sigui en l'àmbit més personal, amics i família, després en tots els companys i excompanys, des de feina, d'escola, de la universitat, de feines anteriors, etc. També a través d'associacions, a través d'events, de puestos on jo pugui conèixer gent, on pugui conèixer gent, coneguts de gent, etc. I tot això, hi ha una teoria així teòrico-festiva, que és la teoria dels 6 graus de separació, no? Els 6 degrees, que és una teoria que va fer un psicòleg organitzatiu americà als anys 60, que deia que dues persones del món estan connectades com a molt per una cadena de 6 persones. És a dir, que si jo volgués arribar al George Bush, segur que conec algú que coneix algú que coneix algú que coneix el George Bush. Llavors, a partir d'aquesta base, quan més contactes tingui i més contactes tingui tothom, serà molt més fàcil arribar a qualsevol persona que em pugui interessar. No? Una miqueta la part teòrica, bueno, una mica curiosa, però al fons il·lustra molt la importància dels contactes, perquè quanta més gent conegui, més fàcil serà arribar a molta més gent. Llavors, per què pot ser interessant fer networking, no? És a dir, desenvolupar els nostres contactes personals i professionals. I una de les coses més típiques, els números aquests ho demostren, és per temes de feina. No? És a dir, un 70% de les feines són les estadístiques que es troben a través de contactes. És a dir, que jo que dèiem abans, si jo estic buscant algun, això em passa a mi precisament ara, un programador, un informàtic, per exemple, el primer que preguntes és als teus coneguts, a la gent que saps que es mou en aquest món, que si et poden recomanar algú, no només perquè serà molt més ràpid, sinó perquè segurament et diran, no et recomanarà algú que no és bo, no? Això de buscar una persona amb característiques. I si et recomana algú, serà algú, doncs, de... algú més o menys bo, no? No et recomanarà algú que serà dolent, no? I una altra cosa també és que el 25% de les ofertes es fan públiques. Això què vol dir? Que el 75% de les ofertes no s'arriben mai a publicar als diaris o a les webs de treball, sinó que es mouen dintre de les organitzacions o dels contactes de la gent de les organitzacions. Llavors, és molt important tenir aquesta xarxa social que dèiem organitzativa abans, és important perquè quan més desenvolupada la tinguem, més fàcil serà que ens arribin oportunitats que doncs, d'altra manera potser no ens arribarien mai. No? Un altre dels usos que es diuen del networking és per trobar clients, al final és per aconseguir veure amb algú, és a dir, no és el mateix una porta freda amb algú, fer una trucada, intentar vendre alguna cosa amb un desconegut, que si arribem a aquest desconegut a través d'un contacte. No? És molt més fàcil que ens rebi i que ens consideri una mica millor. Doncs això dintre les organitzacions, dintre l'administració pública en aquest cas, no diries, aquí feina la tenim segura. I clients, doncs no tenim clients, no? El client és la societat, si vols, però si jo tinc un projecte dintre de qualsevol organització, al final tinc que saber qui tinc que parlar, amb qui no tinc que parlar, tinc que saber com moure'm doncs per trobar més recursos, per poder tirar-lo endavant, etc. I en el fons les meves relacions dintre de tota l'estructura de l'organització seran importants. Però com dèiem abans, potser no és millor conèixer el de dalt de tot, sinó que hi ha persones que estan més a baix, que estan més al nostre nivell, que ens permetrien